Gairebé 4 hores de concurs de castells i els castellers de Vilafranca en la quarta ronda proven el 4 de 9 sense folre. Si el descarreguen, se situen primers. Si el carreguen, se situen primers. Si no el fan, intent desmuntat, queden segons per darrere de les joves de Valls, que tot seguit provarà el 5 de 9 en folre. En joc el concurs entre verds i vermells, vermells i verds. Primer intent de la temporada dels castellers de Vilafranca del 4 de 9 sense folre, que no el fan des de 2019 a la Diada de Tots Sants. S'ha situat ja al pis de sisens. Ara, a punt de situar-se, s'agafen de braç. Ara se situen definitivament. Estaven arribant sisens i ara se situen sisens. El castell té un lleuger tremolí que l'hauran de saber gestionar molt, eh? Si el carreguen, se situen primers. Dosos arriben a l'alçada ja de sisens. Comença la canalleta més petita a pujar amunt. Cassoleta i enxanet, arribada de dosos. El castell es tanca per dalt. Déu-n'hi-do, ha de ser molt suau. Demana el sis covenet. És el cap de colla dels castellers de Vilafranca. Entrada de dosos. De moment l'estan solventant prou bé, però clar, ara arriba tota la feinada. La canalleta més petita, la cassoleta que arriba, atenció que arriba l'enxaneta. Estan a punt de carregar-lo els castellers de Vilafranca. A punt d'encavalcar-se, dosos, el tenen, el carreguen castellers de Vilafranca! Sí! 4 de 9 sense folre per col·locar-se al capdavant de la classificació. El castell queda carregat. Caiguda duríssima dels castellers de Vilafranca, però la sensació és que ha treballat molt aviat, estava tancadíssim. Han treballat molt els canats, especialment el pis de quarts, quins, sisens del castell. Veurem que al col·locar-se l'aixecador hi ha hagut uns instants just abans de que arrenqués l'enxaneta també de dubte. Finalment han decidit traspassar el castell i ja ho veureu que pocs segons després, amb l'esclat de la plaça, el castell s'acaba trencant